La falta de comunicació a les nostres comarques està abocant-nos a la falta d'accés a recursos i generant que la nostra població no estigui en les mateixes condicions. És un reclam històric del Maestrat Esports, és un reclam que portem fent des de Compromís durant temps i temps i que no ens cansarem de fer, perquè la nostra població mereix unes vies de comunicació decents, un transport públic amb un horari que doni resposta a les necessitats de la població i unes carreteres que ens proporcionen accés sense tindre que jugar-nos la nostra vida per anar a treballar o per a poder veure a amics i familiars que viuen als pobles del costat. Ho hem reclamat infinitat de vegades i ho tornarem a reclamar infinitat de vegades més fins que el nostre govern, el govern del País Valencià, deixi d'invertir diners en activitats i inversions que només enriqueixen a qui ja és ric, per a començar a pensar en el benestar de les persones, en la felicitat diària, que les persones puguem tenir un mínim d'infraestructures que ens proporcionen viure amb dignitat.